Catalunya, aquí les Marie Curie de Serra i de Barcelona, un dia més, un altre cop, tornem una altra volta, amb coses noves que aportar-vos. Bueno, més de Marís que de Curis, jo crec. Bueno, fem la el que fama podem. costa i per això estem aquí. Sí, treballa el que t'agrada si no hauràs de treballar en la vida, Vaya burda mentira. Vaya bluff del capitalisme més... Bueno, en fi. Però bueno, aquí no parem, aquí guions, xarxes, fotos, de què, Se me imaginó. Bueno, avui explicarem La Sociedad de la Nieve, la última pel·lícula de Juan Antonio Bayona, que si no l'heu vist segur que n'heu sentit a parlar, i doncs parlarem de la ciència que hi ha en tota aquesta història. No? Hi ha moltes coses per aprendre d'aquesta història real que el director català ha portat al cinema. Aquí, el veí de Trinitat Nova. El nostre veí, basant-se en el llibre de Pablo Bierzi, que dona el mateix nom a la pel·lícula. Sí, a mi la veritat és que em sembla una obra d'art visual. Aquesta t'agrada. És una nadoia que flipes, i el guió s'apropa molt més a la història original segons expliquen els propis supervivents. Molt més que viven, no? Sí, exacte, es va fer una pel·lícula hollywoodiense, com no... Amb actors de Hollywood, americans. Història, sí, Ethan Hawke i tal, del que ja vam parlar en aquest programa. I aquesta pel·lícula, els supervivents com que no acaben de trobar-se molt identificats, i ara J. Bayona els ha donat aquesta volta amb un guió completament fidel a lo que ells van viure allà. I amb actors uruguaians, i bueno, tot, i amb localitzacions reals, no? Sí, està molt bé tota la pel·lícula. Ara obrirem tot això. Bueno, spoiler alert. O sigui, exacte, aquí... per si d'un cas, fem així, ens rentem les mans... I si no l'has vist, pues, pots parar i anar-la a veure. La veus, després et poses al capítol. Sí, per fer una miqueta uns 5 cèntims de lo que tracta la pel·lícula, com sempre fem, la història narra la hita històrica, no?, que van viure uns jugadors del Rugby All Christian Club al 1972, quan un vol el vol 571 de la Força Aèria Uruguaiana es va estavellar a la serralada dels Andes, a un lloc que s'anomena el Valle de les Làgrimes. Molt bonic i molt paradisíac, però no com per estar allà 72 dies. Però, bueno, d'aquests 45 passatgers, en el moment de l'accident només sobreviuen 29 i, bueno, van estar allà, com he dit, 72 dies. I han de sobreviure, no? A 30 sota 0, amb la roba que portaven en aquell moment de ciutat. I d'Uruguai. Que dius, bueno, doncs molt de fred no fa, amb quasi sense aliments, i aquesta és una mica la premissa de la història. Doncs sí, aquí es comença a complicar tot, així que intentarem explicar un a un els fenòmens mèdics, meteorològics i físics que observem al llarg de la pel·lícula i que escapen a la raó en moltes ocasions. Clar. Semblen un miracle, però en realitat doncs, tenen una explicació científica, no? Sí, perquè com dèiem, o sigui, l'hit històric és que un grup de xavals d'entre 19 i 25 anys d'Uruguai, això que molts d'ells mai havien agafat un avió, mai havien sortit del seu clima equatorial, no?, en Uruguai. No fa clima extrem, molts no fa eren, de fet, a la pel·lícula es diu, no?, criats al costat de la platja. Clar, perquè eren... Molts no havien vist mai la neu, o sigui, no havien estat a alta muntanya. Clar. Molt menys als Andes. Sí. Hem de tenir en compte que és un grup de nois de classe burgesa, que són jugadors de rugbi, que molts, com hem dit, ni havien agafat un avió, ni havien vist la neu, i molt menys s'havien trobat en condicions tan extremes. Pues abans de començar, i parlant del making of del rodatge, us diré que Bayona va patir un mal d'altura quan va anar a visitar les localitzacions reals de l'accident dels Andes i tal, perquè té com unes imatges que són d'allà. Sí, perquè va gravar com el lloc real per fer els fondos i tal. Mal d'altura. Mal d'altura. És ben fotut, ara ho veurem. Clar, ja, sona malament. Sona. No té bona pinta. Estàs alt i estàs fotut. Clar, mal d'altura. Vull dir, el nom no deixa gaire a la imaginació. Doncs sí, ell el va patir i això no s'explica, evidentment, a la pel·lícula, però segurament doncs, els 29 supervivents de l'accident d'avió també devien de patir alguns dels símptomes del mal d'altura perquè, com dèiem ara, venien de la platja, venien de... Clar, això és com que no t'arriba oxigen al cervell o alguna cosa així, no?
Sí, ara veurem perquè es pot donar a partir de 2.500 metres, vale? Aquí és quan ja pots començar a tenir símptomes, i passa perquè la pressió atmosfèrica disminueix conforme pugem a més alçada. A partir dels 2.500 ja comencem a notar aquesta diferència de pressió que hi ha a sobre del nivell del mar, que és d'on venien els estudiants de Montevideo. O sigui, amb això vols dir que qualsevol vilata de Barcelona podríem patir... Total. Patinem tots. Nosaltres ja vam segur amb el mal d'altura. Vale. Perquè venim de Barcelona, on la pressió atmosfèrica és 1. Vale? És 1, i llavors començaria a baixar. L'aire és menys dens a dalt, i això el que fa és que les molècules d'oxigen estiguin més disperses. Per tant, tu, amb la mateixa bocanada d'aire, diguem, o sigui, cada vegada que agafes aire, estàs agafant menys molècules d'oxigen perquè estan més perdudes per allà. Això és com si l'aire fos una escudella i cada cop que vas pujant agafes menys galets. No? Sí. Una miqueta de... Tu a la teva cullera, és com que els has d'anar pescant. No els pilles. Vale. Pot ser. Vale. Al final, el teu cos ha de compensar d'alguna manera aquesta falta d'oxigen, i aquí és quan apareixen els primers símptomes que va patir en Bayona. No? Quan va anar al lloc de l'accident a rodar els paisatges de la pel·lícula, aquest es trobava a 3.500 metres. O sigui, ja estem per sobre dels 2.500, i va començar a sentir que el seu cor bategava molt ràpid, amb taquicàrdies, vaja, perquè això es dona quan el cor intenta bategar més ràpidament per fer circular el poc oxigen que està rebent. Vale? I més enllà, que no hi ha ni un soroll ni res, pues encara més tan paranoies. Mare meva, moriré aquí per fer una pel·li. És mal d'altura o és ansietat? Bueno, pot ser un joc. D'altres símptomes són el mal de cap, la confusió, les nàusees, el mareig o dificultat per dormir. Tot això devien d'experimentar els supervivents de l'accident, i després, Bayona, en aquest racó dels Andes. No? Clar, com deia en Bayona, que és de Barcelona, és veïnet nostre, però els personatges originals i els actors també, però bueno, els originals són de Montevideo, que és una ciutat costera també, vull dir que... Clar, és que Bayona, Trinitat Vella, Trinitat Vella. Bueno, Trinitat Vella està una mica cap amunt, Sí, Tocant Coistera. Encara potser es va... Mira, està una mica més entrenat que nosaltres, Segur. Que tu, que estàs aquí a peu de platja, segur. Bueno, tot això, el mal d'altura, o sigui, no sempre és supergreu, de fet, rarament pot ser-ho, però pot superar-se després d'uns dies d'adaptació. O sigui, el cos ens podem adaptar en aquestes alçades. Com període que necessites... Sí. Vale. El cos es podria acabar acostumant i no hauria de rebre's cap tractament, però hi ha alguns pocs casos en els que pot derivar en un edema cerebral que pot ser mortal en qüestió d'hores, i per això és important no jugar-te, perquè tu pots tenir els símptomes, pots tenir tal, estàs allà dalt, estàs en una zona aïllada, normalment quan t'agafa aquest... Sol ser muntanya, per lo que sigui. Sí. I te l'estàs jugant, bàsicament. Sí, que és probable que al Bayona, no li donés temps com a aclimatar-se, no? Perquè les productores ja se saben, no va fer això d'anar a poc a poc, d'anar pujant, de pujar uns metres, esperar-se uns dies, pujar... Fer un hotel a... Tenda de campanya, fes una mica més... Que aquests de Netflix van per feina. Els de Netflix facturen a saco. El bo és que menys mal que tenia clar la història que volia explicar, el guió i tot establert, perquè si no, imagina't tu, estar allà un mes amb el mal d'altura de Netflix dient, nano, baixes o rodem o què passa, saps? Però bueno, Bayona, que és un director que aquí ens agrada molt perquè ve de films i de pel·lícules com Lo Impossible, Jurassic World i tal. Ens ha donat molts de programes, el Bayona ara ens donarà un altre. És veritat. La veritat és que al català els ha passat la mà per la cara de Hollywood. A veure, jo crec que estem davant d'un cas d'autèntic somni americà, Trinitat Vella a tal. De Trinitat Vella a Hollywood. És l'excepció que confirma la norma. Sí. Li passarem, amb ell li passarem. Li passem. Sí. Però mira, bueno, ja que hem superat el mal d'altura ja podem seguir. Ara ja comencem amb la pel·lícula. Estem allà, sense marejos, vale? Sí. I ja podem començar per on anàvem? S'havia estavellat l'avió, no? Exacte. Ens trobem que s'ha estavellat l'avió al Vall de les Làgrimes, com deies tu, a 4.000 metres d'alçada als Andes, a la serralada que separa Argentina de Xile, no? Perquè els jugadors anaven cap a Xile a jugar, al mig d'un glaciar, vull dir, tampoc era clima tropical, com dèiem, i és aquí on es desenvolupa tota la història i on començarem a veure quines dificultats.
van superant. Va sorgint, exacte. Bueno, és un dels llocs pitjors per caure per la supervivència. Es veu que és un dels llocs més hostils pel Sí, planeta. inclús si fas esquí, t'agrada la neu i no. tot aquest món, inclús amb això pots acabar fent un montit de neu. Sí, a mi aquesta dita que m'agrada de la vida siempre sobre camino. Sí, sempre sobre camí. Pues allà no Aquí va és passar. un dels pocs llocs que ni animals ni plantes, o sigui, és que no hi ha res. I allà van caure, pues això, el que dèiem abans, Sí, sense que potser provisions, estem etcètera. aquí amb les coses del primer món, queixant-nos tot el dia del lloguer de Barcelona i tal, i veus aquestes coses i penses, me cago en Déu, pues potser no estamos tan mal, eh? Bueno, a veure, tampoc exageris. Que un lloc per caure és pobre. Que s'han de regularitzar els lloguers, per favor, sí, sí, sí. Bueno, Sí, la pel·lícula de Bayona reflexa aquí molt bé la inestabilitat de la zona, perquè hi ha escenes, per no fer spoiler, però bueno, on es veu una llau, on es veu bueno, caigudes de plaques de neu de les parets de les muntanyes, sensacions de claustrofòbia dintre l'avió, i bueno, aquesta pel·li és com bastant angoixant. Bueno, en general la pel·lícula és bastant angoixant, però... Bueno, doncs comencem amb la primera gran dificultat que enfronten els protagonistes, que és l'escassetat de menjar i aigua, no? O sigui, ells arriben allà i no tenen res a la maleta, no planejaven quedar-se a Clar, mig no, camí. no anaven a això. Pel que sigui. Turismo aventura. I encara que pots optar perquè la muntanya està tota nevada i, o sigui, tenim aigua en una altra forma, no? Clar, això és una cosa molt curiosa que et volia preguntar, en plan, per aigua no serà? Doncs justament, o sigui, set van passar moltíssima, estaven deshidratats i això passa perquè l'aigua, primerament, quan intentes beure-te-la en forma de neu, el que fa és cremar els teus teixits, o sigui, la boca, la gola, o sigui, el fred crema, no?, Vale. paradògicament. Després el que fa és que te genera, o sigui, el teu cos ha d'escalfar-la generant un calor extra que fa que encara te deshidratis més perquè metabòlicament estàs allà treballant Estàs per cremant fondre tu energia. la neu Clar. i gastes més del que entra, vaja. I després, l'altra paradoxa és que a determinades alçades, no? O sigui, ja quan arribes a un cert punt, la neu no conté les sals minerals que hauria de tenir l'aigua que bevem aquí, l'aigua mineral. Per tant, tampoc t'està hidratant. A veure, és jo he un de dir combo. que sóc una persona de ciència empírica i ho he provat i ho he fet i aquí estic. També t'ha cremat la boca, eh? Jo crec que sí, després te veritat. queixaves molt És dels veritat, és llavis. veritat. Sí, Bueno, res que un bon vessal de llavis no a la arregli. teva societat a Sí. nivell particular, a la Vall de Boí, jo crec que sí, que també. Però vaig sobreviure. Va sobreviure, Ah, va sobreviure. Mira, veus? Aquella mitja hora sense aigua. Bueno, És veritat. ja tindríem l'explicació de la deshidratació. Sí, és com una paradoxa, no? Perquè és curiós que siguis rodejat de neu barra aigua en estat sòlid i no puguis accedir amb ella perquè no et provocarà, o sigui, no t'hidratarà. És, sí, com estar al mar i tenir set. Exacte, és una mica, exacte. és una Però és mica el veritat que a la mateix. pel·lícula sí que surt una escena on canalitzen l'aigua amb una placa, no? I intenten com fer un procés de... Sí, de fet així s'apanyen, o sigui, ells van derretint la neu amb la llum solar que escalfa l'aigua, o sigui, l'escalfa i la converteix en aigua, però el problema segueix sent el que comentava de les sals minerals. Clar, o sigui, que no hidrata. que no hidrata, per tant han d'ingerir molta més I no els hi aportarà... i no els està, no els està hidratant. Doncs, bueno, aquesta deshidratació podria explicar també el següent punt que veiem a la pel·lícula, que és que comencen a pixar negre, tots. Sí, és veritat, és veritat. L'orina el que té és que allibera les toxines, no? Pues aquí podria deure's a diversos factors. O sigui, una de les teories seria que, com estan deshidratats, les toxines estan hiperconcentrades, no hi ha aigua per diluir-les i, per tant, agafen aquest color marró i fosc. Més negre, I més negre, vale? Que estan alliberant els Sí, no és que ronyons. estiguessin bevent ron i coses així, com a Pirates del Caribe, Sona no? una mica. No, no. Sí, a Pirates del Caribe és com que està allà i beu I de alcohol ron enmig d'una illa per deserta. Passar, clar. Vale, Bueno. vale. Això també pot ser degut, la segona teoria, a una condició coneguda com rhabdomiòlisis, que es genera quan es danya el múscul esquelètic i aquest es descompon ràpidament alliberant mioglobina. Vale? Una molècula que es dedica a captar l'oxigen als músculs i, per tant, conté ferro, perquè el ferro és el que conté l'oxigen, i el que tenyiria l'orina. Clar, això encaixa bastant amb el desencadenant de tots els traumatismes que pateixen durant només l'accident, vaja.
Exacte. Aquest trencament muscular, o sigui, s'observa al llarg de tota la pel·lícula. Estan patint congelació, que estan allà Que està més tiesos, pobres, que... dintre de l'avió donant-se calor, amb la Home, pixera... amb tots els xocs de amb- l'avió que té, que ja s'estan donant cops i Sí. tal. I, a més, bueno, és una malaltia comú entre els ferits de terratrèmols i avisades, aquesta rabdomiòlisi. O sigui, ja és algo que sol Ai, passar. Això podria ser també, que reflexa molt, i em va semblar molt interessant, un dels protagonistes a la vida real, que es diu Nando Parrado, que pateix lo de les ulleres de Mapache, que li surten. Hi ha un actor que té com... O rentador, sí. Tota la pel·lícula com les ulleres de Mapache, i això és degut a un traumatisme que pateix durant l'accident. A una fractura que es fot allà, clar, és que I cauen des de... Exacte. I la fractura cranial que pateix. Que lo curiós que en el cas d'aquest tio, la neu és qui li salva la vida, perquè clar, el fiquen fora, per no fer gaire spoiler, pensant que està mort, i el contacte amb la neu, amb el traumatisme, és el que fa que es congeli la zona. Clar, és que està allà a menys 30 graus, el deixen com Clar, amb com els al morts. Walt Disney a la nevera, pum, a la nevera, i així pues, es manté com un peixet. Doncs això és el que li salva la vida. Però és veritat que com a efecte secundari se li queden les ulleres de Mapache. Exacte. Segons un estudi argentí publicat el 2009 a Lancet Neurology, el fred de la muntanya va baixar les constants vitals de Nando Parrado, fent que també baixés la seva inflamació cerebral, que tindria probablement un edema cerebral del cop de l'avió Sí, i de la fractura craneal, i va fer que efectivament se li salvés salves la vida. La clar. deshidratació també podria haver tingut un paper, segons diu l'estudi, perquè també positiu. fa en positiu, per salvar-li la vida. O sigui, tota la història... Els de més fotudíssims amb fred i deshidratació, i ell, bueno, pues a mi m'està anant de puta Si la vida mare. te da limones... Cógelos. jo aquí vaig tirant. Cógelos. I això de les ulleres que ulleres. comentaves d'un rentador es diu equimosi periorbitària i és efectivament que la sang de la fractura Es queda al craneal... voltant de l'òrbita ocular. Sí. Clar, vale. Doncs misteri resolt. Un misteri rere Sí. un altre, tu. El que passa que tu pensant, vas al metro el dilluns a treballar pensant que, mira, aquest s'ha fotut una hòstia, un traumatisme... No. Això és ressaca, xaval. Sí. Total. Vale, i ara jo vull obrir un meló, que clar, aquí estem, no? Que sí, la temperatura, l'aigua, no sé què, però a l'eje de la peli. Què passa amb la carn humana? És bo menjar-se-la? No és bo? Si es cuina és bo? Perquè, a veure, al final te menges peixos i menges d'allò. Aquella carn no ha passat cap control de sanitat, cap cosa així i tal. Què passa amb la carn humana? Bueno, doncs, aviam, el que hem trobat és un estudi publicat el 2017 a Scientific Reports per l'investigador de la Universitat de Brighton, James Cole, que comenta que la carn humana no seria la més nutritiva. O sigui... No seria lo ideal. No entrem en religió... Temes ètics, morals... Clar, perquè moralment, home, doncs menjar carn humana, si no tens necessitat com és... Home, el canibalisme és molt antic, Exacte. Bueno, aquí entrarem més tard. Segons la investigació, així purament objectiu científicament, la carn humana conté 1.400 calories per quilo, i això comparat amb un animal com el porc senglar o un castor, que tenen 4.000 calories per quilo, doncs és que no és res. O sigui, realment els humans no alimenten com molt dels animals que nosaltres mengem. A veure, tampoc és un menú molt habitual, no? Un castor, un jabalí, un porc senglar... Vull dir, a veure, que jo, pues ja està, el dia que no faci compra, me'n vaig a Collserola i jo què sé, pues... És que tenim molts porcs senglars a No Collserola. estem veient venir, clar. I la gent jo crec que preferiria menjar-se... Clar, tu què prefereixes? A un vegà que menja tot orgànic, un hipster, o un porc senglar que menja la porqueria. Mira, jo en aquest cas crec que menjaria el hipster, perquè també hi ha molts, també hi ha superpoblació, i almenys pues, això aquí a Barcelona s'alimenten millor que el porc senglar, és veritat. Bueno, doncs en cas d'emergència aniríem a Gràcia a menjar hipsters. Total, que l'estudi diu que hi ha hagut canibalisme des de fa 1 milió d'anys. O sigui, no és cap sorpresa. La prehistòria... Hi ha uns jaciments de Tapuerca, concretament a Burgos, o sigui, Burgos caníbal, Burgos precursora de l'alimentació,
Però el que sí que assenyala l'estudi és que no tindria sentit que fos per menjar en si, perquè no són molt nutritius i Per gastarien... alimentar-se. Sí, no seria una finalitat alimentícia, no seria per dir és que tenim gana i mengem No sé, i no hi ha res més i mengem persones. Exacte, perquè la quantitat d'energia que gastaries en caçar un humà, que no és tonto, i sap com el vas a caçar, vale? Bueno, deixa que algun... Fas així, pum, tires una pedra i caces. Bueno, però això és l'humà modern, però l'humà de llavors era més avispat. Més avispado, vale. Llavors, pues que no tindria sentit el gas calòric per la ingesta, que és poca, no? Comparat amb altres sortiria animals. a retornar, com Hisenda. Sí, exacte. Fixa't. Llavors, que seria més pues, per capritxo. O sigui, com qui va el dissabte a menjar sushi, no? Que li ve de gust, com un capritxito. Bueno, seria per una qüestió, pues, això, cultural, religiosa, una qüestió pues, d'intimidació a d'altres grups de tribus, etc. No? O sigui, tindrien una qüestió més cultural. Clar, què passa? Que tornant una miqueta a pel·lícula per recollir una miqueta de cable, allà a la pel·li i a la història real, vaja, no tenien alternativa. No, ja no tenien alternativa ninguna. Era menjar-se això o el ferro de l'avió, saps? Aleshores, bueno, si no et queda una altra, doncs t'has de menjar qui tinguis al costat i ja està. Tiramilles. Però amb tot això encara em sorprèn molt, no? Hi ha com molt d'allò, de misteri en tot això. Com van resistir a 30 sota 0 aquell grup de nois d'això de 19 a 25 anys? És que... I que mai havien viscut en aquestes temperatures, ni molt menys, no ni anaven preparats, ni anaven equipats, ni res de res. No eren els pixapins de Barcelona que estan tot el dia a la muntanya els caps de setmana i tenen Collserola invadida i encara pots dir, bueno, jo crec que poder era una mica l'equivalent, Bueno, sí, però platja. Bueno, doncs l'adaptació al fred és tot un tema. O sigui, podríem dedicar un programa sencer perquè, bueno, a més, a mi m'encanta, però el que diré, encara que no entrem gaire, és, primer, no sé com ho han fet, no sé com es van adaptar, o sigui, això no tinc ni idea, jo crec que també hi ha una mica de miracle aquí, però, segon, el cos humà compta amb mecanismes d'adaptació al fred molt xulos i que poden activar-se en qüestió de dies. Xulíssims. Molt jo xulos, demà molt xulos. m'atrec un bitllet a Uruguai i aniré a provar. Gent de poca fe. Hi ha gent que és fredolica i té poca fe en això, però bueno. Doncs sí, tu no t'adaptes al fred perquè estàs a Barcelona sempre i aquí no hi ha hivern, ¿vale? Però o sigui, quan tu t'exposes dia a dia veurem estudis que demostren que sí que és fàcil i, per exemple, he portat un estudi de 2019 de l'investigador François Germain i a veure si adivines d'on és aquest estudi sobre el fred, sobre l'adaptació al fred. François, com has dit el cognom? Germain. François Germain, de la Barceloneta no era. De la Barceloneta no era, d'un país tropical tampoc. Tampoc, d'Uruguai no era tampoc. No, és un estudi canadenc, ¿vale? Ai, quasi. Que va liderar una investigació per veure si el nostre metabolisme canvia després de 7 dies d'exposició a aigua freda, ¿vale? Perquè bueno, l'aigua és com més ràpid que l'aire. Els resultats van ser positius, perquè després d'una setmana banyant-se durant 1 hora a 14 graus, que tampoc és tan baix, 14 graus. Ja, però a quin preu, tia, a quin preu? Amb frenador li d'alci una setmana del refredat que agafes. Els voluntaris es van adaptar al fred molt ràpidament. No, clar. Si ja està, ja ho té. Vull dir... Estarien d'una mala llet que flipes, estarien flipant allà, però... Amb hipotèrmia, però adaptats. Però adaptats. Bueno, la investigació conclou que aquesta adaptació es deu a un augment en la seva capacitat de termogènesis. I aquí és on entrem en matèria. La termogènesis és una funció del teixit adipós marró, o greix marró, o grassa parda, en castellà, que s'activa just abans de començar a tremolar de fred. O sigui, aquest seria l'umbral, entre que tu estàs de fred i que realment ja estàs entrant en hipotèrmia. ¿Vale? Pues aquí s'activa el greix marró per generar calor amb molta eficàcia. ¿Vale? El seu combustible és el greix blanc, això t'interessa, o sigui, és que té molta sortida, això, i aquest és el que s'acumula al teixit adipós en forma de michelines, així que consumeix una gran quantitat de calories. Sí. Clar, el curiós és que, per tornar una miqueta a la pel·li, jo me'n recordo que hi ha un dels nois, spoiler alert, un altre cop, que es diu Roberto Canessa, que a la vida real, i a la pel·li també ho diu, és estudiant de cardiologia, estudiant de medicina, i els hi pregunten quan poden estar més o menys sense menjar res, i els hi diu que només per la situació, la localització on estan i el fred que fa,
menys de 10 dies, perquè estar en aquell lloc on feia tant de fred, el que fas, el que tu deies, com cremar molt més ràpid l'energia i les calories que tu tens. Clar, i ella estava tenint en compte que els mecanismes que s'activaran, evidentment, per sobreviure gastaran molta energia. Clar. Sí. Doncs sí. Però bueno, aquest procés explicaria per què quan ens exposem al fred de forma habitual el cos s'acostuma a conservar l'escalfor. Igualment, pues, bueno, això, que a menys 30 graus i sense equipament i tal, pues no sé com s'ho van fer, la veritat. No estarien 7 dies, ara ja t'ho dic jo. I bueno, que ningú provi de ficar-se a una banyera a 14 graus durant una hora cada dia. Només jaques i ja no estan, ja s'han jubilat. Sí, perquè aquest Així que ja estudi està. es va fer amb tios com superatlètics, eren tot homes, no sé per què, i bueno, com sol passar en molts estudis, que és el problema que hi ha, i amb un control mèdic superestricte, però pues, a la resta de mortals ens podria donar un tabardillo, no? Sí, bueno, digue tabardillo, hipotèrmia mort, hipotèrmia/mort. Però bueno, havent explicat això, qualsevol oient ja pot pensar, ja podem sobreviure al Vall de les Làgrimes. Ja ho tinc tot, ja estic preparada. Ja tinc tots els recursos, la informació, jo, si fos jo, portaria els minerals. Clar, quina és la teva maleta de la Sociedad? Maleta que hem de fer per si anem a Xile, saps? Uruguai, Xile, mai se sap. Batuts proteics, pues, el que dèiem, no? Els minerals en sobre. Clar, aquests de sobrets. Exacte, que no ocupen i tal. Molta roba d'abric, roba tèrmica, òbviament, i jo què sé. I anar-te exposant al fred amb regularitat, clar. O sea... Gorrito i a vivir. I ja estaria. Ja està. Sí. Bueno, igualment hi ha una cosa que no estem tinguent en compte i és que aquests dies ha sortit molt, no? Se li ha donat molta veu al tema de que no està igual la Cordillera dels Andes, al Vall de les Làgrimes, aquell iceberg on cauen a la pel·lícula el 1972 que avui dia, perquè el canvi climàtic... Clar, ara acabo de pensar una cosa. Vaig a refer la maleta. Banyador, tovallola i sombrilla. Un ventilador perquè no et donin cop de calor, ¿vale? Sí. I la crema solar. El canvi climàtic ha retirat molt el gel als Andes, clar, ha fet pujar les temperatures en aquestes alçades. Que i, bueno, fort, això és un problema preocupant. A més, podria haver influït en que ara, si s'estavilla un avió, pues no té l'amortiguament de la neu. O sigui, pitjor, important. Sí. No se sap el resultat perquè hi ha alguns... Mira, l'altre dia que ja ho saps, que quasi moro al Pedraforca. Ho sé. Mira, ho he vist documentat. Estic entrenada per sobreviure als Andes. Pues res, jo ho aniria deixant aquí. Bueno, crec que aquesta pel·lícula com ha sentat com un precedent a la història que s'estava explicant, això ho deien els supervivents, perquè no s'estava explicant com la història real, com dèiem abans, i això també fa veure que els límits on pot arribar el cos humà, doncs que no és poco. Doncs sí, és una bona reflexió a la que ens fa la pel·lícula, a més és molt delicada i molt, bueno... Sí, té com la part emocional, però portant-ho a la ciència... I portant-ho a la ciència pues, és un cúmul de fites físiques i... Sí, i miracles... metabòliques, mesclat amb una xispita de miracle per algunes ocasions que, bueno... Que fan que la pel·li sigui molt interessant i des d'aquí la recomanem fortament. I res, ho deixem aquí i fins una altra.